que vulgui tirar atrás, que tot podria ser, perquè la veritat és que no sou capaços encara de reconèixer lo important que és, no sabem si això vol dir que són capaços de tirar atrás. Tampoc ho han dit mai, perquè ho critiquen tot però després traguen molt. Vull dir que en aquest aspecte no crec que sigui tampoc la situació. Però segur que mai haguem plantejat una llei d'aquest tipus, no l'han apoyat i per supost estan cada dia posant-li totes les traves possibles perquè s'apliqui. És el cas de la nostra comunitat en què, com sempre, a la cola de la cola, els últims en tot, però simplement per afectar a un govern que encara no ha admitit que és el seu, perquè el govern és de tots, igual que el nostre, el valencià, és de tots, per molt que mos pese. Doncs bé, bàsicament, com a reflexió final, recordo moments molt tensos d'esta legislatura, però també recordo un moment molt alegre. I és el mateix dia 14 de març, quan ja se saben les dades electorals, se sap que el Partit Socialista és el més votat, que en tota probabilitat és el que formarà el nou govern, i se sent a la gent, que és la que va impulsar tot aquell gran moviment des del 2003, quan va començar la guerra, fins al final de la legislatura, l'última setmana en el desgraciat atemptat de Madrid, tota aquesta força de la gent va anar un poc més enllà i va així un lema que era molt evident, i el no nos falles Zapatero. Doncs bé, 4 punts. La primera mesura que pren és retirar a les tropes espanyoles d'Iraq, donant una guerra il·legal, tornant a la gent així, fent una mesura que era dificilíssima. No ens ho podem imaginar, lo difícil que és per un país tindre que prendre una mesura d'aquest tipus, sent els primers que la prenen, perquè a partir de Zapatero hi ha hagut altres països que l'han imitat i han pres aquesta mesura, però ser el primer que dona un pas endavant, posar-se davant del Totpoderós i dir-li que el meu poble no vol estar a Iraq, és molt difícil. I va tindre la valentia de ser la primera mesura que pren. Segona, i també importantíssima, el Partit Popular no reconeix que el Partit Socialista ha guanyat les eleccions límpiament. Enfrenten a tot el món, però desgraciat atemptat, no? Primer, volen enganyar-nos a tot, dient-nos que ha sigut ETA. No per res, perquè, a veure, si hagués sigut ETA, és que nosaltres haguem estat pitjor. Vull dir, ens afectava igual que foren uns que els altres. Les persones van morir, desgraciadament, allí, i no hi havia colors, però ells pensaven que si hagués sigut ETA tenia un rèdit electoral. Per tant, què fem? Enganyem aquests incautos que s'ho traguen tot i com estarà, han fet el que els ha donat la gana, també passaran per este forat. I després, si s'averigua d'ací uns anys, ja haurà passat. Doncs no. La gent se va tirar al carrer, demanant quién ha sido, i se va demostrar molt pront, a més, abans de les pròpies eleccions, que havien estat enganyats des del món. Després,